Amics i amigues, ha arribat la calor i arriben les festes, barbacoes, estar amb amics, família, i us proposem un kit estiu que li hem dit. Tenim una proposta que és un cava, un blanc i un negre, on el denominador comú és la frescor. Pensem que fa calor i busques quan fas aquella barbacoa al migdia, que busques l'ombra, al final busques coses més lleugeres, més àgils. I us proposem doncs, el Balma, que és un escumós, no és cava, no és de la Déu Cava, és de la Déu Penedès, un escumós de Sant Martí Sarroca. Això és Penedès, la part plana, passant Vilafranca per l'autopista, després mà dreta, perquè ubiqueu el celler. Ecològic, un cava fantàstic, bombolla fineta, una bona proposta. Segon vi, un blanc, varietat de Riesling, una varietat fresca, directa, és alemany, no és d'aquí. És a la zona de Pfalz, que és la part més sud d'Alemanya, d'acord? Just passat Estrasburg, a la zona que és Alsàcia, França, doncs just a l'altra banda de la frontera. Frescor natural per un tema d'altitud, de latitud, però sí que no és una acidesa viva, sinó és un vi més afruitadet, molt agradable. Tercer vi, el Prohom, és un negre de Terra Alta, de la Gandesa, o sigui, passat Priorat. Una zona de molt de sol, poca pluja, però que han fet un vi molt fresc, afruitat, amable i ecològic també. És un pack que val 30 euros, 30 amb 40, però fem un 20% de descompte amb el pack. Si us ve de gust i veniu, doncs us sortirà per uns 24,55, que és això, un 20% de descompte, perquè tingueu una bona barbacoa o un bon esdeveniment amb la família. I fins la propera.